I més de 2.000 persones van ser afusellades a Paterna durant la repressió franquista. 20 eren dones. Moltes de les seues històries han estat dècades silenciades, fins avui. Esta vesprada s'inaugura una exposició a la Casa de la Dona de Paterna que les trau a la llum. Rosario de València, Trinidad de Torrent o Rosa de Cullera. Posem cara a les dones que foren executades a Paterna en el franquisme. 20 d'entre més de 2.200 expedients. La fotoperiodista Eva Máñez porta 10 anys seguint de prop les exhumacions i destaca la invisibilitat d'aquestes víctimes. I n'hi ha dones dels que no sabem res o quasi res, no? Que han sigut doblement represaliades, primer a la seva mort i després en este oblit de la història. 20 roses al centre d'esta exposició a la Casa de la Dona de Paterna les reten homenatge amb imatges d'objectes que les acompanyaven en les fosses. Un sostenidor, unes sabates de tacó. Quan una dona és afusellada i després passen 40 anys de franquisme, l'estigma, la vergonya, com eren assenyalades aquestes famílies era molt gran. Però no sapiguérem de Mercedes fins l'any 2012 perquè a ma casa el meu besavi va ocultar pràcticament l'existència de la seva germana. Jesús ha novel·lat la desgraciada història de Mercedes de Camporrobles. Mai anà a l'escola, violada amb 14 anys i afusellada amb el seu home en acabar la guerra. Se'ls ha d'homenatjar perquè són víctimes d'un sistema que les odiava pràcticament, no? I crec que s'ha d'acabar això de que estiguen en silenci i de que estiguen en l'ostracisme, no? S'ha de treure la llum, no? La tenacitat de les famílies i de projectes com el d'Eva fan possible mantindre viva la memòria dels que van ser emmudits al fons d'una fossa.